Això és un homenatge a la gent que sempre hi és. Els imprescindibles. La Fundació Vicenç Ferrer té la missió d'erradicar la pobresa profunda, allà on estem treballant, en l'àrea de l'ecologia per donar vida a la terra, el de la sanitat, l'educació, i a fi d'aconseguir la llibertat social i econòmica de tots ells. Tot això sols és possible gràcies als milers de col·laboradors que tenim, i en aquest cas molt especialment la col·laboració amb Obra Social La Caixa. Obra Social La Caixa, l'ànima de La Caixa.